Quins són els temes que com a jove més et preocupen? Els punts d'informació juvenil de Barcelona tenen resposta a tots els teus dubtes. Aquests equipaments ofereixen atenció, orientació i assessorament sobre les qüestions de més interès, com salut, formació, feina, habitatge, mobilitat internacional, turisme, oci i cultura o esport. El servei dels punts d'informació juvenil és personalitzat, gratuït i confidencial, amb plenes garanties d'anonimat. Pots fer les consultes com et sigui més còmode, per telèfon, mail o en persona. Si t'acostes a l'espai hi trobaràs ordinadors amb connexió a internet, un tauler d'anuncis amb ofertes de feina, d'intercanvis d'idiomes, de voluntariat i un racó amb material informatiu de temes ben diversos per afavorir la teva autonomia i desenvolupament personal. Els punts d'informació juvenil també organitzen diferents activitats durant l'any, com xerrades, exposicions i conferències i assessorament amb professionals especialitzats amb cita prèvia. Hi ha 11 equipaments distribuïts per tota la ciutat, un per a cada districte. El servei s'ofereix de manera descentralitzada perquè sempre en tinguis un a prop de casa, però alhora amb una bona coordinació entre ells, gràcies a l'organització en xarxa. A la web trobaràs el punt d'informació juvenil més proper a tu. Acosta-t'hi, t'ajudaran!